Hola, el meu nom és Vanessa i he estat aquí a Nicaragua participant com a persona voluntària en els projectes samaritanes de les comunitats eclesials de base. Hola, em dic Noemí Ingalda, tinc 24 anys. Som de Ciutadella de Menorca i estic a Nicaragua com a cooperant. Hola, jo sóc l'Helena Sánchez, estic a Telpaneca fent un projecte que és un estudi sobre el potencial turístic que té Telpaneca, que té el municipi, per fer turisme rural. El fet de voler venir aquí a Nicaragua és perquè és una inquietud sobretot a nivell personal però també laboral, perquè m'agrada molt conèixer altres països, altres cultures i també per conèixer altres maneres de fer feina, de la gent que està implicada sobretot en projectes socials. M'agrada molt també el tema de voluntariat i sempre que donar suport a algun projecte me motiva molt. Bé, jo ja havia estat col·laborant durant un parell d'anys en un projecte de cooperació des d'aquí des de Menorca i sempre m'he fet ganes viure l'experiència allà, fer feina sobre terreny i en realitat descobrir què passa i les conseqüències de les desigualtats entre països. En anys anteriors havia viatjat per Centroamèrica i Sud-amèrica i tenia ganes de participar activament en aquests països. A l'arribar a Menorca vaig veure que feien aquesta beca el Fons de Cooperació i el Consell Insular per participar a Nicaragua i justament Nicaragua era un país que coneixia i creia que feia falta col·laborar. Penso que les col·laboracions serveixen com a feedback, no només per nosaltres ensenyar coses allà, sinó perquè ells ens poden ensenyar també moltes coses a nosaltres. Abans de venir m'ho havien explicat una miqueta com era el país i com es trobaríem, però la veritat és que no te fas cap idea fins que realment ets aquí i te trobes amb la realitat. I la veritat que Managua és una ciutat molt gran i és un poc com a caòtica. Hi ha molt de desordre i la població, la majoria de la part del dia està pels carrers, la gent fa molta vida de carrer. Després tenim els diferents barris de Managua, que aquí ja la majoria d'ells és pobresa extrema. Per exemple, el transport públic no arriba, no solen tenir ni llum, ni aigua, les cases, l'estructura de les cases és diferent, la majoria són plaques de zinc o de metall i ja està, no tenen comoditats ni res semblant. Bé, Nicaragua, a pesar de ser el segon país més pobre de Centroamèrica, és molt ric en moltes altres coses. Hi ha recursos naturals, cultura, coses que també nosaltres hauríem d'aprendre com valors. I a part la gent d'allà és superamable, molt acollidora i te tracten com un nicà més. Nicaragua és un dels països més desconeguts d'arreu del món i d'Amèrica Llatina en concret en tema de turisme i penso que Nicaragua disposa de molts recursos naturals, culturals i humans, socials, molt importants i amb molt valor. El que falta és donar-los importància, potenciar-los i fer-los conèixer. D'aquesta manera hi hauria un desenvolupament econòmic important. A part del tema de turisme, penso que falten moltes iniciatives relacionades amb el medi ambient. Aquí a Nicaragua es fa servir molts plàstics
per veure els frescos, per menjar i tot, i clar, no hi ha plan de reciclatge, i o bé els cremen, que és supercontaminant per la salut i pel medi ambient, o ho llencen a la natura, que també és molt contaminant. El que més m'ha agradat de Managua ha estat poder percebre aquest sentit de comunitat, no? que ells tenen. Aquí tot es fa per tots i entre tots, i tot es comparteix, i bueno, aquest sentit que ells diuen de comunitat, pues, allà a Espanya com que s'ha perdut una mica, no? És tot més individualista i aquí tot és més en conjunt i en col·lectiu. Jo he vingut aquí a donar suport a l'equip de professionals dels projectes Samaritanes i que bàsicament fem feina amb dones que exerceixen la prostitució, i un dels punts més forts que té aquest projecte són els tallers educatius, que tant es fan amb dones com fiets, però la feina amb dones és sobretot per reforçar la seva autoestima i també cursos de formació per cercar una alternativa al món laboral. Van a ver si pueden comportar o si la figura se complementa con una aula. Vamos, alrededor de la... Cuando nos referimos a factores protectores son todos aquellos elementos que nos ayudan a enfrentar las situaciones que vivimos en nuestra familia, en nuestra comunidad, a nivell personal. I després es fa una feina a nivell de carretera, que hi ha un vespre de setmana que sortim a la carretera a veure les dones que estan allà, per donar-los preservatius i xerrar una miqueta amb elles per saber un poc com estan, i si hi ha alguna dona nova que encara no coneixem, donar-li informació del projecte i convidar-li a que vengui per començar a poder fer una miqueta de feina amb ella. Aquí estem a la carretera Masaya. Aquest és un dels principals llocs on hi ha més dones i al·lotes en situació d'explotació sexual comercial. Aquesta és la furgoneta de les projectes Samaritanes, on viatjam dos tècnics del projecte, acompanyats per els voluntaris, i feim les intervencions amb les al·lotes o les dones. La meva feina ha estat donar suport a una organització, CEPS, que tenia un projecte de reorganització social per a fiets, fietes, joves i adolescents de la zona de Sandino. El projecte consistia en donar a conèixer els seus drets com a ciutadans que són, perquè en un futur puguin reivindicar aquests drets i facin feina sobre el seu país, presentant propostes a nivell municipal i anar avançant, perquè ells són el futur de Nicaragua. La más cordial bienvenida a este taller, en donde hoy queremos compartir qué es el Código de Niñez y Adolescencia. ¿Cuántos han oído hablar del Código de Niñez y Adolescencia? A ver. Avui és dissabte de matí, tenim un taller amb els fiets i les fietes del Consell de Joventut, que és una part del projecte dels joves. Así es, no importa. Aquí nadie es profesional a bailar. S'està tractant el tema de la defensoria social i dels drets dels fiets i les fietes i adolescents. La participació està bastant bona, hi ha com 40 persones. Jo he vingut a Nicaragua a fer un estudi del potencial turístic que té Telpaneca per desenvolupar el turisme rural. Telpaneca és una zona que està al nord de Nicaragua, frontera amb Hondures, i és una zona molt pobra, sobretot arrel de l'huracà Mitch, que va destrossar tota l'agricultura i tot el poble de Telpaneca. Però és una zona que té molts recursos naturals i es tracta de posar en valor tots aquests recursos per veure si es pot ajudar econòmicament a la gent d'aquesta zona. Llavors el que he fet ha sigut molta feina de camp, d'anar a conèixer tots els recursos, he anat a visitar finques
una finca ganadera on fan el tema de munyir les vaques, on fan tot el procés d'elaboració del formatge i a més que la mateixa finca reuneix les condicions per fer turisme, ja que té un corredor, un porxo, on es podria fer com menjador pels turistes. He anat a veure també diverses finques privades de cafè, on fan tota la collita del cafè i tot això, per veure si allà també es podria donar el turisme. Després tot el tema de recursos naturals, he anat a veure cascades, he anat a veure parcs i zones naturals, he fet excursions. Estamos camino a la cascada. Y han sido como unas 3 horas, porque hemos tenido que subir bastante y sitios un poco complicados. Pero bueno, ya hemos llegado, aquí estamos al lado del beneficio y como hacía mucho calor nos hemos hecho un baño. El menjar telpaneca és poc variat, ja que és una zona molt pobra i amb pocs recursos i realment només mengem pollo, frijoles, tortitas de maíz i arroz. Què passa que la doña Teresa, la dona que m'ha acollit aquí a Nicaragua, cuina molt bé i fa que es faci una mica més, però desitjo poder menjar altres coses. El problema és que aquí a Telpaneca no hi ha supermercats on arribin altres productes i només es poden menjar els productes que realment arriben del camp i que hi ha a la zona. Sobre el menjar, la veritat és que no he tingut molts problemes, perquè com que he viscut a una casa que no he estat en una família, sinó que és una casa que és pels voluntaris, jo me cuinava el menjar que anava a consumir després. També el fet de viure a Managua, una gran ciutat i capital, pots accedir a qualsevol producte i aquí menys el mateix que puc menjar a Menorca. També quan som varis a la casa cuinam qualsevol de nosaltres i si cuinen els meus companys que són d'aquí de Nicaragua és més probable que mengi menjar nica i quan cuin jo el menjar és més espanyol o tirant a menorquí. Una de les coses que més em va sorprendre quan vaig arribar és la quantitat de Coca-Cola o gaseosa, que es diu així, que es consumeix, sobretot els fiets. És més normal per ells beure un got de Coca-Cola que no un got de llet. Bé, aquí el transport és una locura. Te pots trobar una persona amb un carro o amb un cavall transportant llenya, transportant deixalles, qualsevol cosa, o bé te pots trobar tot el contrari, un cotxe de gamma alta conduït per un nicaragüense. I així com per nosaltres tenir un cavall és com una senyal no de riquesa, però allà és tot el contrari. Tenir un cavall és un símbol de pobresa, perquè no té ni per un cotxe. Estem a San Jerónimo en una reunió i aquí tenim el pàrquing. La majoria de gent, com podeu veure, ha vingut en cavall i, per contrast, la furgoneta, la camioneta, amb la que han vingut els polítics, en principi. Jo vaig veure que els homes són bastant masclistes, però les dones també s'ho senten. És a dir, són víctimes dels pensaments o de la cultura masclista que té Nicaragua. Allà pràcticament la dona sembla que ha nascut i elles mateixes poques vegades surten d'aquest pensament que elles han nascut per criar fills, per tenir-los, per criar-los i quan siguin majors cuidar els fills dels seus fills. I el tema de la violència de dones també és un tema que allà s'intenta treballar molt, però que costa que elles denunciïn o coneguin també els seus drets com a dones i com a ciutadanes, principalment.
Bé, aquí el tema de la dona, jo me va crear bastantes dubtes i bastantes inquietuds perquè bueno, és una societat molt masclista i bé, la dona està bastant poc valorada. De fet, és la que té més dificultats a l'hora d'accedir a recursos com educació, salut i serveis bàsics. Però, per altra banda, també veus que quan a la família hi ha situacions de màxima pobresa i de tenir que tirar endavant de qualque manera, són les dones les que fan el que tinguin que fer i perquè la família tiri endavant, no? I moltes d'elles, si han de recórrer a la prostitució, recorreixen a la prostitució com a una manera de dur ingressos a casa, no? Per donar menjar i que siguin els fiets. A Paneca les oportunitats de futur són força limitades. La majoria de gent treballa de mestre a l'administració, a l'alcaldia o de pagès. I molts dels que estudien acaben marxant a les capitals per poder treballar del que realment estudien. I avui he estat xerrant amb això, amb el germà major, que és metge, és un any més jove que jo, té 23 anys. Ell com a metge, aquí per exemple et sent poc. Després de 7 anys d'estudiar una carrera, de torns, de currar i currar, troba que aquí la feina que ell desenvolupa una vegada acabat aquesta carrera és com molt pobra, no? I li agradaria estudiar fora, seguir estudiant fora. Però clar, les possibilitats no són les mateixes que les que podríem tenir en un altre país. Per moure's per Managua durant el dia no hi ha problema perquè tens el transport públic o taxis o si vas a prop pots anar a peu, no hi ha problema, sempre anant alerta. Però quan arriba el capvespre, que ja es fa fosc, sí que comença a ser més perillós per segons on t'hagis de moure i també més dificultós perquè els autobusos comencen a acabar els trajectes. Millor tenir un taxi de confiança perquè també pujat de qualsevol taxi a vegades no són prou de fiar i te limita més el poder-te moure quan és ja de vespre. Jo sempre havia pensat que Nicaragua era dels països més segurs d'Amèrica Central i realment durant la meva estada no he tingut cap mena de problema. Jo he estat a la zona rural i allà pots estar ben tranquil, que inclús estant sol de nit no et passarà mai res. Està clar que les ciutats, com a tot arreu, s'ha d'anar més en compte i més si ets turista, però igual que passa a Europa, igual que passa arreu del món. Com que a Telpaneca no hi ha moltes coses a fer, doncs durant la meva estona lliure llegeixo, pinto, mandales. A vegades jugo a bàsquet amb els nois que hi ha al parc, amb els nois del poble, i si no, doncs miro una pel·li o passejo pel riu. A part de tota la feina de les temps, a nivell personal he anat a classes de dansa, així per fer una mica d'esport i conèixer també altra gent i evidentment conèixer el país. Bé, en el meu temps lliure, fora del projecte, entre la setmana pràcticament poques coses. Qualque dia he anat a un concert, he anat a fer unes cervesetes amb uns companys que he conegut d'aquí, però que sempre que a casa, amb la família, hi xerram, fem activitats, fem qualque sopar, o bé nicaragüense, fem sopar espanyol, fem pizzas, i el cap de setmana és quan realment sortim i fem excursions amb les companyes en Helena i en Vanessa. Aquí la tribu de les 3 menorquines. Tenim a la moto i estem en el canyón. És un lloc preciós però difícil d'accés. Estic amb Helena i na Vanessa.
Anam cargades. El guía, que no sabemos cómo se llama. Ariel Antonio Sandoval. Aquest cap de setmana he quedat amb les altres cooperants espanyoles, amb la Noe, amb la Vane i la Eva. Anem cap a Matagalpa i agafarem un bus cap a Jinotega per anar de Selva Negra. Nuestro picnic. Pero si come tomate. Tortillas. Yo pensé que no te gustaba a mí. Queso. No me gustan los de aquí. Los de aquí no te gustan. Picnic. Mira, ahí hay un mono. Tiene que estar la familia entera, seguro. Pues bastante grande es, ¿eh? Te planteges moltes dubtes perquè aquí hi ha moltes entitats no governamentals que dediquen a fer projectes socials, però totes reben ajuda externa i ara arrel de la crisi econòmica mundial moltes d'aquestes ajudes estan començant a minvar. I veus que a nivell intern, a nivell de govern, no es fa molta cosa per poder donar sortida en el país i no sé, jo me plantejo un poc que realment de què serveix, no? Tanta ajuda externa i tanta cooperació si després el mateix govern no s'implica en el benestar de la seva societat. La cooperació serveix per canviar una mica les injustícies que es viuen entre països i canviar també la realitat. En el meu cas, a Nicaragua, en el projecte que jo he pogut participar durant aquests 3 mesos, considero que funciona perquè s'ha fet des d'allà. Per començar, des d'un organisme del mateix país, en el qual han comptat amb gent jove, amb gent d'allà mateix que s'ha sentit el projecte seu, ha participat i ha ajudat també una mica a transformar la seva realitat que ells viuen allà. Penso que la cooperació serveix per donar un punt de vista diferent al que tenen allà, ajudar des dels països d'Europa, els països que es diuen desenvolupats, a països que potser no ho estan tant, però al final acaba sent un feedback. Nosaltres portem les idees que tenim aquí i ells ens ensenyen la seva manera de fer d'allà, que molts cops estaria molt bé agafar el terme mig. Nosaltres el que es tracta amb la cooperació, des del fons de cooperació i des de nosaltres que hem anat allà a cooperar com a persones, és donar-los les eines perquè ells puguin continuar i ser autosuficients. Un cop he acabat el diagnòstic a Telpaneca, es pot determinar que Telpaneca té força recursos per fer turisme rural, però s'hauria de fer juntament amb altres zones del municipi de Madrid, com Somoto, on ja es desenvolupa el turisme. De fet, en aquests 3 mesos que he pogut estar a Telpaneca, s'ha fet aquest anàlisi sobre el potencial turístic que té i ara falta posar a terme la part operativa, com dur el turisme rural. I aquesta part els hi toca als habitants de Telpaneca portar-la a terme. Ha estat una experiència fantàstica, ojalà la pugui repetir, perquè m'he sentit super a gust, tens gent superbé, és una cultura que t'adapta superràpid i que t'acullen superbé a tothom que ve de fora, de l'estranger. Aprens també molt a valorar els teus drets i deures com a persona, perquè a la nostra societat ho tenim tot molt com a interioritzat, però aquí encara costa, no? Costa que una dona o un fiet se li reconeguin els seus drets.
seus drets a l'educació, drets de salut, com qualsevol persona, com qualsevol ciutadà. Considero aquesta experiència que he viscut a Nicaragua molt positiva. He pogut veure moltes coses, viure moltes coses, he après moltes coses, sobretot de la gent d'allà. T'ajuda a obrir un poc la teva ment, perquè tu hi vas amb unes idees de la societat europea, que són més quadrats, més fixes, i quan arribes allà, clar, arribes amb una altra filosofia de vida que te fa replantejar una mica les coses. També les converses que tens sobre diferents temes t'ajuda a aprendre, i jo la veritat és que m'ho he passat molt bé, he disfrutat molt i m'encantaria poder tornar a repetir. Bueno, jo estic molt contenta d'haver vingut, he après molt jo i crec que ells han après alguna cosa de mi, i l'estudi espero que serveixi perquè Telpaneca d'aquí un temps surti a les guies turístiques i es coneixi a l'estranger.